Bueno, si no teniu res més, estic parlant. Dos cosetes. La primera és d'agrair el talent comunicatiu i de diàleg que heu tingut en el ple. No sempre passa el mateix, encara que hi ha posicions diferents i posicions totalment oposades. Dit això, jo crec que en un punt han votat el compte general tots a favor. Pareix ser que heu parlat de tot menys el compte general. El compte general deu reflexar la comptabilitat de l'Ajuntament i quan un compte general no l'ha reflexat, no correspon. I tal com consta en l'acte anterior, hi ha una partida que no està reflexant. I per què és el que passa? Que si no està reflexat i es compta, i no es compta el que es diu, sinó els fets, el que hi ha, el que es pot veure i analitzar, resulta que en l'any passat, en el 2015, en el tema del monestir, n'hi ha 5.700 euros aproximadament d'ingressos i 0 de despeses. Per tant, 5.700 euros d'ingressos nets a l'Ajuntament. I això no és just. No és just tant quan es partix de que les despeses en el 2014 eren aproximadament 2.000 euros i les despeses en el 2013 eren aproximadament 1.900 euros per aportar 31 fàbrica. I més quan reiteradament i quan alguna cosa es presenta per escrit i s'hi té que contestar per escrit. I si és un grup polític i més que participa en aquest Ajuntament, té el dret de saber-ho. I a més, tots els regidors tenen el dret de saber-ho. Si es guanya o es perd. I després es decidirà el que es vulgui. Ens estimem més un jardí que brossa. Però es té que saber. I es té que saber i es té que constatar. No. Clar, hi ha campanyes més fructíferes que altres. L'enguany a la València ha sigut molt bona, però imaginem-nos l'any que ve si la situació que tenim es manté. I en això enllaça que com a representant de la Unió Sectors Cítrics de la comarca voldria denunciar l'acord de la Unió Europea en Sud-àfrica que desgraciadament van votar des d'eurodiputats de sí a l'estat espanyol 9 a favor del PP i 2 d'UPyD i 9 abstencions del PSOE. Això és, per a mi, vergonyós i crec que per la corporació també. Com poden eurodiputats de l'estat espanyol matxacar al ciutadà, als cítrics, als llauradors que ja estan ben esgotats, fotuts i amargats. Damunt mos amarguen més. Voldria que costarà en acte, sobretot l'últim, com a representant de la Unió Sectors Cítrics de la comarca. Nosaltres també compartim, el meu grup també compartim aquesta opinió i estem preparant una moció